Som un conjunt d'estudiants i professors de l'Escola Superior d'Arquitectura del Vallès que estem realitzant un treball per conèixer a fons, diguéssim, l'edifici. No únicament les condicions, les dimensions, l'espai, etc. de l'edifici, sinó també les condicions ambientals i la capacitat del propi espai per treballar després en una transformació d'aquest espai. Vam escollir aquest edifici bàsicament perquè em semblava un edifici que tenia unes condicions espaials prou neutres, diguéssim, però molt interessants també, il·luminació zenital, que ens permet entendre l'art amb el seu funcionament com un contenidor d'activitats efímeres, no? I per tant, coses que pugui tindre diferents ocupacions i transformacions. I aquí és on els estudiants, després d'haver fet aquest treball d'anàlisi, intervindrán. El objetivo es que, además de llevarse ya incorporado todo el aprendizaje, ¿no?, que han tenido durante estos días mediante la toma de datos de este espacio, como decían mis compañeros, es que puedan llegar a tener una propuesta más propositiva basándose en todo esto y que seguirán trabajando el resto de las semanas que quedan del curso, ¿no?, incluso más adelante poder llegar a formalizarlo de forma material aquí mismo en este espacio.